Com esteu? S'acosta un cap de setmana que serà llarg per molta gent, que començarà amb un temps estable, però acabarà amb una mica més d'inestabilitat. Fixeu-vos aquesta evolució de mapes en altura, com tindrem el pas d'un solc d'aire fred, no especialment destacable, però suficient com per fer que la inestabilitat augmenti. És aquesta franja que va passant per aquí i que després sembla que es quedarà instal·lada amb nosaltres alguns dies més, probablement la setmana vinent. Això pot fer que el temps sigui variable a partir de dilluns i també en alguns moments de la setmana vinent. Això portarà a curt termini pocs canvis. El que esperem per aquest divendres és que predomini el sol i, en tot cas, que pugui haver-hi alguns intervals de núvols al Pirineu i a les Terres de l'Ebre que puguin deixar algun ruixat puntual cap al sector del Pirineu Occidental. Fenòmens aïllats. Dissabte també predomini del sol. Pocs núvols. En tot cas, a l'última hora poden començar a augmentar en alguns sectors de la costa i poden ja haver-hi algunes gotellades cap a Mallorca i Menorca, en tot cas. I diumenge ha de ser el dia de més variabilitat. El dia en què ja al matí els intervals de núvols es facin presents en moltes comarques de Girona i de Barcelona, pugui haver-hi algunes gotellades puntuals, poca cosa, i en tot cas serà la tarda i vespre quan sí que poden aparèixer tempestes més importants cap al Pirineu. I dilluns serà el dia de més inestabilitat d'aquests tres, sens dubte. El dia amb més ruixats i tempestes, irregular sempre de poca estona, però que podran aparèixer en més comarques. I pel que fa a les temperatures, esperem que pugin clarament aquest divendres, sobretot a la costa i pel litoral, màximes clarament més altes, però compte perquè la tarda el vent girarà a gregal i es notarà una sensació tèrmica més baixa. Per tant, atents a aquests canvis de sensació de tèrmica perquè seran bastant destacables aquest divendres. A mesura que avança el cap de setmana, cada cop anirà fent una mica més de calor, o més xafogó fins i tot podríem dir. Les temperatures no seran especialment altes aquest cap de setmana, però sí que tindrem un canvi a l'alça tant aquest diumenge com també de cara a dilluns. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.